Hola, què tal? Benvinguts a Planeta Canalla. Suposo que ja ho sabreu, però Colom va descobrir Amèrica el 1492. El 1912 es va enfonsar el Titanic, per exemple. El 1970 es van separar els Beatles, un any després que l'home arribés per primera vegada a la Lluna. O el 1992, qui no se'n recorda del 92? Els Jocs Olímpics de Barcelona. Tenim al cap, encara que no ho creiem, o no ens n'adonem, ple de xifres, de dades, d'història. De fet, perquè la història diuen que forma part del nostre present. Som el que som perquè abans algú ha fet alguna cosa abans per tal que nosaltres siguem el que siguem. Sembla una mica liat, però avui intentarem treure una miqueta l'entrellat de la història i parlarem amb els nostres convidats d'aquest tema, jo crec que interessant, però igual ells tenen una opinió diferent. Entrarem en matèria de seguida amb els nostres convidats i la primera part del programa, que és El Planeta al Dia. I per parlar, entre d'altres coses, d'història, que ningú s'espanti, d'història divertida, tenim tres nois i noies, i noia en aquest cas, que venen de l'escola Simeó Rabassa de Martorelles i que segur que avui serà un dia històric per vosaltres, que bé que he lligat el tema, història, històric, ho he pillat? Sí, no? Bé, són el Joel, què tal, Joel, com estàs? Bé, molt bé. M'agrada molt que vinguis amb corbata, crec que ets el primer que ve amb corbata incorporada, però vens amb corbata, molt bé. Javi, què tal? Bé. Estàs bé? Sí? Penses que avui faràs història? Sí. Sí? Perfecte, aquesta és l'actitud. I al costat del Javi hi ha la Sofia. Com estàs, Sofia? Molt bé. Una mica nerviosa? No. Va, aquests moments històrics ja tenen això, que ja te comporten una mica de nervis. Sou entre de sisè i de cinquè, i deixarem aquí que la gent endevini qui és de cinquè i qui és de sisè, i així ja tenen un joc per fer mentre miren el Planeta Canalla d'avui. I el tema que us proposo és la història. Jo sé que al principi, quan us he dit, parlarem d'història, heu fet així, no?, amb una cara de... Perquè feu història al col·le, ja, o no? Sí, bueno, sí. I és divertida, o...? Sí, però esteu amb una cara de... A veure, què és el que us agrada de la història, per exemple? Qui vol començar? Tots a la vegada no, que m'atabaleu, que s'atureu els micros. Va, Joel, tu mateix. M'agrada la prehistòria, per saber com se les apanyaven a aquells anys. Clar, la prehistòria abans de la història. Però abans de la història, però continua sent història. Sí. És un nom aquí, aquí tindríem un debat, perquè clar, la prehistòria també és història. Per tant, per què li diuen prehistòria? Bé, és igual, no us vull atabalar. Javi, el Joel diu que la prehistòria, tu tens algun moment que diguis, ostres, aquest moment m'agrada molt. L'edat moderna, m'agrada. M'encanta, m'intriga com la gent va, James Watt en aquest cas, va fer la màquina de vapor perquè va evolucionar el món sencer i crec que és molt interessant. Veus? Doncs seria, sí, màquina de vapor, estem parlant això, finals del segle XIX, segle XX... Clar, per vosaltres el segle XX és història, no? Vosaltres vau néixer al segle XXI ja directament. Clar, ja aquí en aquest plató hi ha com a mínim una persona que va néixer al segle XX, no diré qui, Un de nosaltres quatre va néixer al segle XX, però no dieu, no doneu més pistes. Sofia, quina és la part de la història, quin és el moment de la història que també estarà, dels que heu estudiat, perquè potser hi ha coses que encara estan per venir, no? Bé, a mi m'agrada l'època dels romans perquè penso que van tindre molt poder i ho trobo un tema interessant. Us heu posat d'acord o no? Perquè és fantàstic això. Un ha optat per la prehistòria, l'altre per l'època moderna i l'altre pels romans. Són tres èpoques totalment diferents les unes de les altres, I tot això ja ho estem fent a l'escola o són coses que també s'estudien o s'aprenen per altres mitjans? Bueno, a l'escola també fem part d'història moltes vegades. Però teniu... És que, a veure, jo quan era petit hi havia l'assignatura d'història, però l'assignatura d'història era com més endavant, era com ja quan anàvem a l'institut i aquestes coses. Jo a la vostra edat fèiem ciències socials, es deia. I dins de les ciències socials a vegades ens parlaven d'història, però vosaltres sí que teniu moments professors d'història d'aquests que... Bueno, tenim medi, que és una espècie de medi social, medi natural i medi històric, i hi tenim la directora del nostre centre, que també és professora de medi, que ens fa història. I vosaltres creieu que és important estudiar història? Sí. Perquè hi ha qui diu, escolta'm, per què haig d'estudiar la història si ja ha passat? Potser que estudiï coses pel que vingui a continuació, no? Però el que ha passat, no?
Què penseu vosaltres? Jo crec que es té que saber, per tindre una mica de cultura, no sé. Jo crec que per saber el futur i el present s'ha d'entendre el passat. Espera't, aquesta frase... anem a emmarcar-la perquè ha quedat molt bé. Torna-la a dir, sisplau, Javi, que ha quedat molt bé això. Que crec que per entendre el futur i el present s'ha d'entendre el passat. Això està molt bé. I aquí, clar, podíem explicar una miqueta més, perquè igual de les errades de la gent que ha fet abans, podem aprendre nosaltres a no cometre les mateixes errades, tot i que diuen que l'home és l'únic animal que, sabeu, no? que topa sempre amb un parell de vegades com a mi amb la mateixa pedra. No? És un dir, de dir, no aprenem, per molt que mirem la història no aprenem, però segurament sí, no? Si veiem coses que han passat en el passat, igual podem aprendre pel que el futur no passi el mateix, o sí, o per imitar coses que han funcionat molt bé al passat, no? Sí, bueno. Sí, sí, sí. I tu què creus? Que la història funciona, no funciona? O sigui, és útil? Una cosa és que sigui divertida i sigui entretinguda, però dic, és útil o no és útil? No, és útil saber com vivia la gent abans, perquè de vegades els errors t'ajuden a poder millorar el present. És important. Si us diguessin ara mateix, mira, hem inventat la màquina del temps, ja sé que m'heu dit quin moment de la història us agrada més, però ara encara anirem a fer funcionar més la imaginació. Imagineu-vos que jo ara dic aquí, doncs mira, aquí entre estona i estona hem inventat la màquina del temps i us permet anar a un moment determinat, un moment de la història, un moment. Ja sé que és una pregunta complicada aquesta, eh? Dius, ostres, doneu-me dos dies per pensar-m'ho, però on aniríeu? On aniríeu? A quin moment aniríeu? El futur també s'hi val. No sé. És complicat, eh? Clar, tu podries dir, com m'agrada la prehistòria, vaig un moment a la prehistòria a veure un tiranosaure o a veure un tal, però... No sé, igual canvies d'opinió, dius, bueno, és un moment en concret? El moment que l'home va arribar a la Lluna. Per veure en directe per la televisió i veure l'emoció aquella? No, en directe des de on estaven ells... A la Lluna? No. Des d'on es pot veure coets pagant i tot això. Ah, val. Allà, bueno, als Estats Units, a Cabo Cañaveral, que és d'on sortien els coets. O sigui, tu t'aniries a 1900... Saps quin any va ser això? 61. 69, gairebé. Bueno, el 61, 62 quan van decidir anar a la Lluna i el 69 hi van anar. Molt bé. Doncs tu i jo estaríem més o menys... gairebé que ens podríem saludar, eh? Perquè jo si hagués d'anar a un lloc, us ho confesso, ja ho confesso ja a tothom, si hagués d'anar a algun lloc històric, mira que hi ha moments històrics i gent em diran, aquest noi una mica frívol, però jo m'aniria l'any 68 o 69 també, por ahí. Venia un concert que es va fer als Estats Units, que era el concert de Woodstock. Ah, hi ha un concert, com qui no vol la cosa. I després en tornaria, eh? Doncs vale, ja tenim el moment, un concert, el moment en què l'home posa el peu a la Lluna. A mi m'agradaria anar quan Colom va descobrir Amèrica, perquè és un moment en què la gent no sap on han arribat i és guai. Clar, va descobrir Amèrica i pensava que estava a la Índia. Sí. Això és un altre, va dir, ostres, quina Índia més rara, però bueno, és igual, li direm Índia. Jo aniria a Xina, a l'antiga Xina, perquè, no sé, he vist pel·lis de les geishes i tot això i trobo que, no sé, que seria, no sé, divertit i també poder-me posar com una geisha. Doncs ja tenim tres moments més el meu quatre, però ara, si voleu, he trobat per internet una cosa que no us ho creureu, que és la història del món en dos minuts. Us ho creieu o no? Hi ha gent que és capaç de fer-ho, això, eh? I així podem tenir pistes, a veure si hi ha algun moment també que ens crida l'atenció. Voleu veure-ho? Vale. Sí? Vale. Doncs ja ho veureu. En dos minuts, eh? A més, aquest vídeo us haig de dir que és una mica històric, també, perquè el va fer un estudiant per a la universitat, com un treball d'universitat, i porta ja més de 20 milions de visites a YouTube. O sigui, aconseguir 20 milions de visites, jo diria que gairebé és una fita històrica, eh? Però clar, té la gràcia de, només amb fotografies, explicar la història de la humanitat. Mira, estem passant pels llocs on al Joel li agradaria anar, de la prehistòria, sí. I d'aquí poc ja comencen les primeres civilitzacions, els egipcis, els grecs, els romans, l'antiga Xina,
O sigui, ja ens hem saltat dos llocs que la Sofia volia anar-hi. I aquí el descobriment d'Amèrica, també s'ha vist el Colom. I aquí estem ja en ple segle XX. L'època moderna que li agradava al Javi. Que és que al segle XX van passar moltes coses, eh? A totes les èpoques de la vida han passat coses, però al segle XX, penseu que vam començar que pràcticament no existia el vehicle i vam acabar amb internet, eh? Que els canvis van ser i anant a la Lluna, mira. El dia que volia veure el Javi, bueno, l'has vist així en dos segons, però ja has vist l'home a la Lluna una altra vegada. El que sí que es veu al segle XX i al segle XXI, que aquí això ja és segle XXI, és molt de conflicte. Diuen que els conflictes, desgraciadament, és el que fan avançar més la història. No hauria de ser així, però... I aquest home, a més, s'imagina un final... Doncs, això ja és ciència-ficció, eh? Perquè acaba la cosa una mica malament, eh? Amb el planeta així pels aires i no seria potser el que voldríem. Però bueno, algun dia s'acabarà, tot s'acabarà, no? Però no ens tocarà a nosaltres, no patiu, no patiu. Molt bé, nois, doncs deixem un moment aparcada la història, si us sembla. Ara que ja tenim clar que sí que creieu que és interessant estudiar i a més teniu ja els vostres llocs on ja, el dia que s'inventi la màquina del temps ja ho teniu, això ja ho teniu pensat, eh? Jo cap allà directament, cap allà on ho vaig dir. I us proposo, doncs, bueno, prendre l'aire, veure un reportatge que no té res a veure amb la història. Us sembla bé? Sí? Així ja canviem, perquè aquí al Planeta Canalla fem moltes coses. I anem a veure doncs, una obra de teatre que estan fent el Guerau de Liost a les Franqueses, els alumnes d'aquesta escola, participar en una obra que es diu El tresor de Santa Maria de Llerona. Us agrada el teatre? Sí. Hi ha gent que ha fet teatre, ha passat a la història. Igual dins d'aquest grup d'alumnes en tenim algun que serà un actor d'èxit i passarà a la història. Per si un cas, mirem el reportatge i sortim al Planeta, al carrer. Avui anem d'estrena perquè els alumnes de l'Escola Guerau de Liost de les Franqueses han pujat dalt de l'escenari per participar a l'obra El tresor de Santa Maria de Llerona. L'espectacle explica la història d'un nen que està a punt de ser desnonat i de com els seus amics busquen una solució i tot envoltat d'imaginació i aventures. Atenció, que s'aixeca el taló. Queda un poc dia, no hi haurà manera de reunir tots els calés. Així mai podrem salvar la seva casa. Aquesta obra es titula El tresor de Santa Maria de Llerona. S'ha escrit per l'ocasió per la Verònica Montferrer, que és la directora d'aquesta obra. Aquesta obra es representarà tres vegades, es va estrenar el divendres passat per tota la comunitat, van venir famílies, invitacions i diferents persones a veure-la, i avui dilluns s'està fent dues vegades, una pels seus companys de l'escola, perquè tots en un moment o altre han fet teatre i pensem que és molt bo que vegin també els seus companys, i després per altra banda venen els de primer i de sisè de totes les escoles de les Franqueses. Del cos amic la polsina. Has de vindre a poc follet. Fa tu i tant de vida. Esgarrifant-se de fred. El meu paper és el Josep. Això representa que ajuda en Carles, el nen que desnonen, i tinc un somni. Un secret que fa molt de temps que guardo. Molt de temps que guardo. El més difícil ha estat aprendre'm el text. Què passava? Es patia fam. Es patia fam. I encara pitjor. No es podia pensar lliurement. No es podia pensar lliurement. Llevat que pensessis, parlessis o sentissis, com en Franco, esclar. Soc l'amiga de l'Anna i busquem una àmfora per salvar en Carles, que l'han de desnonar. Amaga-les bé amb l'àmfora. A mi m'agrada un nen en secret. Que t'empatolles, parla! Si té res a veure amb en Carles, parla ja! A tu t'agrada en Carles? La seva és la Laura Tafanés, digues! Confieu en mi! A mi m'ha agradat molt i el que més m'ha agradat ha sigut que surtin nens més grans
porque algunos anaven a la escuela y llavors no sé, era... ha sido muy divertido y lo han hecho muy bien. Potser només és el teu somni, invenció o realidad. Somni, invenció o realidad. La cuestión es que ahora tienes la oportunidad de vivir la aventura. ¡Vivir la aventura! Siempre las ciudades o los pueblos han de estar juntos, no separados, porque si no, puede pasar eso, fam de menjar, también bastantes familias pueden anar-se de la pobla per això falta de diners. Apa, noi, desperta, que anem cap a casa. Avi, ets tu? I la teva roba, per què no m'has ajudat? Pujar-se dalt de l'escenari sempre és un repte, encara que tinguis molt paper o menys paper. Nosaltres sempre treballem al teatre com a joc d'equip, com una cosa col·laborativa en la que totes les persones tenen el seu paper, el seu moment, i han d'estar-hi col·laborant. Així ho entenen i penso que és un valor que quan surten de l'escola, fins i tot ara venen exalumnes, els hi queda el gust de pensar, hem passat dalt de l'escenari i hem disfrutat, no? Hem gaudit. I estic segura que ho aconseguirem. Doncs tenim aquí una bona colla de futurs i futures estrelles del teatre. A mi m'ha dit un ocellet que a la vostra escola també toqueu bastant el tema del teatre, no? Sí, participeu sí. Vosaltres particularment? Sí. Amb... Sí, sí? Sí. Què esteu fent o què esteu preparant? Es pot dir alguna cosa? Podeu avançar? Sí, sí. Novetats? Sí. Bueno, que cada any tots els nens de l'escola, des de P3 a 6è, fem una obra de teatre que representa en tres dies diferents. O sigui, em sembla que eren tres dies i tres obres cada dia per cursos. I, bueno, estem començant a aprendre'ns el paper i bueno, anem per allà, no hi ha més de moment. Però ho manteniu en secret quina és l'obra o ja ho podeu dir? No, o... ho podem dir, sí. Quina obra esteu preparant? Nàrnia, el lleó, la bruixa i l'armari. Ah, carai. Nosaltres, Nàrnia. Doncs això a nivell de producció, no? Si heu de fer l'armari aquell, no? Entrar en un armari per anar al món aquest d'imaginació, han d'entrar a través de l'armari, després hi ha tot aquell món nevat i tot això. Oh, molt bé, molt bé. I vosaltres? Bueno, nosaltres estem fent una cosa molt especial, que és un projecte d'òpera. Que, bueno, tenim un professor de teatre, un director de teatre, i un compositor. Mm-hmm. I el compositor ja ha començat a fer cançons i tot això, i... És com una cosa especial, no? Que mai s'ha fet i som la primera escola en Catalunya que ho farem i estem molt contents, ens va molt bé. Però t'haig de dir una cosa, Sofia, sou la primera escola que ho feu i nosaltres al Planeta Canalla ja n'hem parlat, això ho sabies o no? Hi ha un reportatge de Planeta Canalla, si busqueu els programes anteriors de Planeta Canalla, hi ha un que vam fer específicament parlant d'aquest projecte d'òpera que estem esperant a més que acabeu i sigui tot un gran èxit i puguem tornar a gravar ja i... que triomfem tots, eh? Bueno, que triomfeu vosaltres, bàsicament. Nosaltres només ho ensenyem i ja està. Parlar de triomfar. Ara se m'ha acudit una cosa. Ens queda una part del programa, que jo crec que la gent sempre espera allò amb desig, que és la part del joc de preguntes i respostes, on es pot triomfar o no. Però que si no es triomfa tampoc passa res. Sabeu com funciona això? Jo us faig unes preguntes, una per cadascun, us dono dues opcions, vosaltres escolliu quina creieu que és la bona, si l'encerteu, triomfeu molt bé, i si no l'encerteu, triomfeu igualment perquè no passa res. Bàsicament seria això, però serveix per aprendre coses. Avui farem preguntes molt properes a la vostra població. Esteu preparats? Sí. Sí? Juguem una estona? Vale. Sí? Segur, eh? Sí, sí. Doncs anem a Planeta Saber. Molt bé, doncs comencem amb aquest Planeta Saber amb en Joel. La tradició diu que sempre comencem per qui tinc més a prop de meu, i en aquest cas és el Joel, no perquè porti corbata, eh? No penseu, em porta corbata, no. Joel, quants habitants diries que té Martorelles? Espera, et donaré dues opcions. Tampoc m'has de dir la xifra exacta, eh? Perquè, clar, només que hi hagi un que hagi marxat avui a comprar, malament. Menys de 1.000 habitants o més de 4.000 habitants? Opció A. Menys de 1.000 habitants. Opció B, més de 4.000 habitants. Més de 4.000? Més de 4.000 habitants. No sé. Però és la que et sona més. Sí, suposo.
Doncs t'haig de dir que aquesta resposta és correcta. Concretament, el 2014 en tenia 4.783. Clar, entre que un que marxa, l'altre que ve, l'altre que m'ha oblidat una cosa, l'altre poble, tal, no sé què, ara estaríem, si fa no fa, amb aquella xifra, però sempre per sobre dels 4.000. Menys de 1.000 és que gairebé us coneixeríeu tots. I hagués... segur que la resposta no era aquesta. Molt bé, Joel, doncs primera pregunta amb resposta correcta. Javi, continuem a Martorelles, no pateixis, que no marxem de poble. Martorelles està situada entre dues serralades, no? Això ja ho sabeu, perquè només sortir de casa, mireu, ep, serralada, serralada. Molt bé. Una és la prelitoral i l'altra és opció A, la litoral, opció B, els Pirineus. Opció A, la litoral. Opció A, la litoral. Els Pirineus t'agafarien com una mica lluny, no? Segurament. Sí. Doncs la resposta és... correcte, correcte, clar, és la serralada litoral, que és la que fa frontera, diguem, amb el Maresme, en aquest cas. Els Pirineus són molt macos, però que hauríeu d'anar a caminar una bona estona, o anar en cotxe de bona estona fins a arribar als Pirineus, que estan, separen Catalunya de França. Molt bé! Sofia, vosaltres sou de l'escola Simó Rabassa, això ja ho sabem, però a Martorelles hi ha una altra escola, que no dic que sigui millor que la vostra, no, Déu me'n guard, però hi ha una altra escola. Com es diu aquesta escola? Opció A, les Pruneres. Opció B, el Lledoner. Opció A, les Pruneres. Sí, no? Això ho teníeu bastant controlat, no? Sí. Sempre feu els piques aquests, aquestes de l'escola de tal, no sé què. No, que no dic que ho facis tu, però que s'acostuma a fer. Les Pruneres, opció A, la resposta és... és correcte, el Lledoner existeix, és una escola, però està a Granollers. Vull dir que l'escola del vostre poble, en aquest cas, és les Pruneres. Molt bé. Doncs tinc una última pregunta pels tres, perquè la decidiu entre vosaltres, us poseu d'acord i doneu una resposta. És una pregunta musical. Sortim del vostre poble, ens oxigenem una miqueta i us posaré un tros de música, una cançó que ara sentirem i una cançó que es titula What Do You Mean? What Do You Mean? Sentirem perquè tingueu una miqueta de pista. La pregunta és que aquesta cançó és d'un cantant, i direu, home, fins aquí sí, correcte, però és un cantant que té moltes fans. Algun fan també ha de tenir, però sobretot fans en femení. Moltes fans. Sentiu la música? Molt bé, això és What Do You Mean? Però qui canta What Do You Mean? Opció A. Compte, és molt difícil aquesta pregunta, Frank Sinatra. Opció B, Justin Bieber. No sé, poseu-vos d'acord. La vegada? La B, no? Sí, una, dues, tres... Justin Bieber. Justin Bieber? Clar, la B de Bieber. Justin Bieber. Doncs em sembla que la resposta és... era una manera de poder acabar musicalment aquest programa. Tenim una foto per si algú encara no sap qui és Justin Bieber. Potser hauríem de posar millor una foto de Frank Sinatra, perquè hi ha gent que no se'n recorda qui era. Ui, sí, al meu pare li agrada. Ah, veus? Doncs, bueno, digui al teu pare que... que encara queda gent amb criteri. Aquí ho deixo, que si li agrada Justin Bieber, doncs molt bé. Però a mi també m'agrada més Frank Sinatra. Doncs sí, amb aquesta música hi ha What Do You Mean, que sabeu què vol dir, això? What Do You Mean? Què és dir? Què vols dir? Això aquí era el joc de paraules, sabeu què vol dir? Què vol dir? Què vols dir? Doncs, i amb Justin Bieber acabem, s'ha acabat el programa. Ha passat ràpid? Sí? Sí. Segur? Home, igual no és un programa que passi a la història general del món, perquè inventar la llum o anar a la lluna és més important que aquest programa, però a la vostra història particular jo crec que sí, que us en recordareu que una vegada van a la tele, va fer un programa i tal, espero, espero. Bé, nois, doncs gràcies per ser nosaltres al Planeta Canalla, gràcies també a tots vosaltres per contribuir a la història d'aquest espai de televisió que podeu veure a través de les televisions del Vallès i també per internet quan vulgueu, i res, dir-vos que si avui hem fet això, demà no podria ser d'una altra manera, i tornarem amb més Planeta Canalla. Per tant, fins demà. Adéu-siau, saludem. Adéu, ens veiem. What do you mean?